us deia, avui us vull parlar d'un altre poeta, en concret d'un altre que també té l'efemèride d'aquest 2024, de Joan Salvat Papasseit, perquè el mateix any que naixia el poeta de Burjassot, el 1924, també moria Salvat Papasseit a Barcelona, i ho fèiem només 30 anys, Sí. Tenim, doncs, excusa, any Salvat Papasseit, per conèixer millor aquest poeta atípic, avantguardista, que va ser l'autor de, per exemple, el poema de Rosa als llavis, que tots coneixem, i que va ser, no neguem-ho, dels més influents del segle XX de la literatura catalana. I per fer-ho, per conèixer una mica millor, us recomanem una biografia il·lustrada que es publica avui, precisament, de la mà de Coma Negra, i que ha escrit i il·lustrat Agustín Comoto, que és una biografia il·lustrada per tots els públics, una manera fantàstica de fer-se la idea de qui va ser exactament Joan Salvat Papasseit. Per què diem poeta típic? Doncs perquè en una època en què els artistes eren tots fills de casa bona, ell no tenia aquest context socioeconòmic, i malgrat tot, els rics, els artistes rics, el van respectar, el van valorar com un més, van saber apreciar allò que feia. De fet, molts el van arribar a ajudar econòmicament, li pagaven els tractaments contra la tuberculosi que patia, i de fet que és el que li va causar la mort prematura. Era una persona malalta, tota l'estona molt malalta, tota l'estona malalta, efectivament. Això va fer també, el fet de ser pobre i d'estar malalt, que el seu compromís polític fos gairebé tan rellevant com la seva producció literària, perquè totes dues coses van anar sempre molt lligades. A part dels seus poemes, també va fer molts textos polítics, va engegar revistes, va ser editor, va impulsar gent que va parlar de moviments polítics, d'acord? I en aquesta biografia il·lustrada jo personalment hi he conegut un Papasseit molt humà, molt compromès políticament, més enllà, com us deia, la seva poesia, que potser és el que més tots treballem a l'institut, no? Va ser un nen orfe, de pare, en concret, des de molt petit. La mare no el va poder mantenir i el va enviar a un hospici, i el primer contacte que tenia amb la literatura va ser només quan es va poder comprar llibres de segona mà amb els pocs recursos que podia guanyar treballant molt precàriament al port de Barcelona. Com dèiem, malaltia persistent. Això també el va fer connectar amb tothom, amb rics, amb pobres. Ell era anarquista, però, això sí, ple de contradiccions, i per això, de fet, ell no parava de repetir que no abraçava cap bandera, només la seva. Una època que li va tocar viure molt convulsa, el noucentisme, les avantguardes, la Setmana Tràgica, el moviment obrer, el sindicalisme, molt antibelicista també, perquè li va tocar viure la Primera Guerra Mundial, i va rebre aquí molts refugiats perquè Barcelona estava en territori neutral. Tot plegat el va definir com a artista i com a persona. Per això, aquest llibre de Coma Negra, que porta per títol Salvat Papasseit, l'esplendor davant de l'abisme, us el recomano molt. És aquesta biografia en què una mica coneixem totes aquestes circumstàncies que el van fer el poeta que va ser.